Vamos a ver. Avui almenys en tota la gent que hem trobat sabrien que no haguerem mort. Veia? Se n'ha passat algo. Hòstia? Què dies avui? Ei, des que n'hi ha molt més paro. Sí. Ha hagut un efecte. Muntanya plena. Contrem a l'econòmic. Sí. Que contenia això és menor. I la gent diuen menys. Que sí. Diuen molt menys. Llavors un puto cotxe car. Bueno, res. Ahir vaig veure. Se'n va anar passant per la muntanya. Què més pot ser? Ahir vaig veure. En Castelló. A un vuelo que anava en un Mercedes que me diria... No, un BMW que me diria 10 metres. I portava una cara de pomes agres. Sí. Que si te mira de forma frontal t'amarga el dia. Mira, en molta penya de 50 anys i tot això. Espera't ahí. A veure. Que va bé. Que faig no ho entenen, però que... I han pagat l'hipoteca, la majoria, eh? Sí. Això és tot. Sí. Estava a l'altre meu dia. Que dia. Mira, entre l'any i mig, que vaig allà aquesta setmana, que l'any justament s'ha passat aquí. Sí. 38 dies. Llavors, ara és funcionària. Sí. Ens ho he dit, bueno, ara n'és pur. I m'he dit, mira, ja no tinc hipoteca. Pues ya está. Y ahí está. Un veo gusto. Y ahora sí. Mira. Aquí. No ves agobia, espera, mira. ¿Qué vas a hacer? ¿Me has tocado? Sí. Pero ahora. No te puedes echar. Coges la batería, ya. Y ya está. Y no te vayas a pegar la burla, sino porque. En cuanto a orán. Y parece que. Sí. I ara que vam fer en cap, a veure. Uf. Senda caçador, canvi de l'horteta. Pues ara tirem per vall, per els caçadors. Si no m'equivoco aquí. Sí. Tirem avall? Tirem avall, sí. Sí, perquè... Recte en porta. Recte, la dreta i el... Mira, que això m'ha donat una bona idea. La pròxima vegada que vinguem, podem vindre des de dalt del puntal del tot i apareixem així. Sí. I si este tros d'ací avall està ben practicable... Ara ve la qüestió. L'dreta és on està dalt d'aigua dit? L'dreta és on està dalt del puntal de tot. Ah, dalt del puntal, vale, sí. Sí, sí, ja s'anirà això. Claro, si tires per ahí, si alguna vegada vens al puntal, quan aplegues i veges PRV 164,
També se pot tirar per ací, és clar, se la puja. Per ací baixes, però és molt curt, això està allà al costat. I per ací ara veurem com està. Els dos camins arribem, eh? Fem a dreta. Sí. Tirem a l'esquerra. Claro, però per allà anem directament a Igualit. Ací anem a fer, a baixar i a fer-lo de sants de pedra i així a Igualit. Ah, vale, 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 perfecte. Sí. Ho fem a Igualit i molt podria una pujada. Una pujada, però bueno, no n'hi ha que ser res. Una pujada anem a fer-la. La primera part és a molt.